Hola, molt bones, què tal, com esteu? Ara en aquests moments estem una mica embafats de la mona. Estem una mica fent el mico. Sí, hi ha cançons que dirien que la mona ens la porta. Ai, senyor, fem el mico o la mona? Ai, un món de mones. I la mona és de Pasqua. Bona Pasqua per tothom. Mona, mona, mona. El fillol o la fillola. El fillolo i la fillola, una bona mona de Pasqua. Sense cames, apa, adeu, fins la propera. Ja ha arribat la Pasqua i el bon temps ja és aquí. Per mi és un gran dia i és que ve el meu padrí. Ai, gràcies, padrí, per portar-me la mona, per recordar-te de mi, padrí. Perquè mai deixem de ser nens. Mai ho hauríem de deixar de ser. Pasqua demà, padrí, doneu-me la mona i us passaré la mà. Us passaré la mà, algun centimet hi haurà? Vindrà el ratolinet, estarà la mona. Quin us ha portat? Una bota de xocolata de l'escut del Futbol Club Barcelona? O el mic? O no sé, el gat noir? O vaja, no, tantes coses que podrien ser que la festa. Us agraden aquelles mones típiques que són d'ous, que porta ous, poden ser normals o poden ser de xocolata, que són tants ous com anys tens. A vegades ja passen els 18 i tornes a començar amb un sol ou. Clar, hi havia un nen que li deia: home, padrí, aquest porta una mona d'aquestes de fleca i vostè em porta un bollo que està molt bo, però només em porta un ou. Diu, clar, és que tens només un any. En aquest món de mones, un ou t'has de menjar, perquè només tens un any. I espavila la vida, que quan en tinguis 2, o 3, o 4, o 5, o 6, ja tindràs els ous que vulguis i puguis tenir, i per molts anys que els tinguis. Oh, gràcies, padrí. Bona Pasqua per tothom. Mona, pel fillol o la fillola. Doncs això mateix, molt bona per el fiolo i la fillola i per tots els padrins del món. Vinga, que això, com els moments, a onamoments.org, fa la felicitat.